Hola, bon dia. Soc Blanca i vaig entrevistar a ma abuela, Rosalía Ibáñez, que viu a Llucena i que va estudiar a l'Escola del Mas de Madalena i té 69 anys. A quina edat vas anar a l'escola? Als 6 anys, Quants anys vas anar? fins als 12. Quines assignatures donàveu? Donàvem història, geografia, gramàtica, aritmètica i religió. També ens ensenyava a cosir Quan, i a tar bordar. quan tardaves en arribar? Tardava uns 20 minuts o mitja hora. Anàveu en companyia? Anaves en companyia. Normalment no. Com era la mestra o el mestre? Doña Braulita, que li diem nosaltres, era molt severa. I com nosaltres érem a muntó gamberros, pues ella ens dia que havia d'esforçar-se més en ensenyar-nos a nosaltres que si haguera estat en la ciutat, que haguera estat en xiquets que ja estaven més civilitzats, perquè els pares ja l'hagueren apoyat, diguem. Així els nostres pares eren analfabetos. I ella deia que nosaltres, com estàvem mig silvestrats, també eren més mals d'educar. I jo pense que se va esforçar molt, però allí no era com ara. Jo me recorde que si fais algo que no tenies que fer, mos feien aginollada davant de cara a la paret, en les mans aixina. I, bueno, era perquè se recordaren, perquè devien ser molt difícils. La mestra era una dona major, bueno, major no, 45-50 anys, però entonces, pues, com tenia el monyo blanc, ja mos pareixia que era major. Ja mos pareixia que era... La respetàvem molt, perquè era molt exigent. Quants éreu a classe? 45 érem de matriculats, però no estàvem tots els dies, perquè hi havia masos que estaven lluny de l'escola i no venien tots els dies. Teníeu tots la mateixa edat? No teníem tots la mateixa edat. Allí n'hi havia de totes les edats, des de 13 fins als 6 anys. Els que estaven per així d'escola, mos baixaven així baix a Llucena, mos feien l'examen i mos donaven el certificat d'estudis primaris. I els altres, pues, anaven avançant i anàvem fent les coses que mos manava. De ver per a casa també mos manàvem, teníem que fer un cresoler de casa, no teníem llum com ara n'hi ha. De nit estudiàvem a la vora del foc. Com s'organitzàveu a classe? A classe hi havia 4 files de bancs, 2 per cada costat, al mig un passillo. Al costat de la dreta s'assentaven els xics, al costat de l'esquerra s'assentaven les xiques i detrás, al final, al fons de la classe, s'assentaven els xicotets, que és quan escrivien en llapis i hasta que depreníem, pues, entonces ja passàvem al pupitre. Els pupitres tenien l'asiento abatible i tenien tinter per escriure en tinta. I ja quan ja sabíem escriure prou bé, pues, mos donaven una pluma i un palillero i escrivíem en tinta. Algun borró fèiem, però tots teníem comboi de plegar a poder escriure en tinta. Dinàveu a l'escola? Anàvem a l'escola, claro. Dinàveu? Dinàvem a l'escola, sí. Que a l'últim, quan jo ja era prou de... que ja tindria jo 11 o això d'anys, van començar a fer comedor en l'escola, hi havia comedor. I és la mateixa mestra. Els nostres pares li duien llenya en els matxos carregats de llenya, li portaven per a que tinguera per fer foc, perquè entonces no hi havia el que hi ha ara, ni hi havia llum elèctrica, ni hi havia res. Que se fa llum en un cresolet o en un farol o en un quinquer. I a escurar anàvem 2 xiques de les majors, anàvem a la font, que estava a propet, la font del Mosquerí, anàvem en la tina una de cada ansa, escuràvem, el tornàvem a posar tot boca per avall a la tina i se ho emportàvem cap a l'escola per a l'altre dia. I el deixàvem ja organitzat. I després se n'anàvem a casa i entonces ja mos esperàvem per a que soltàrem les ovelles, per a que se n'anàrem a guardar el ganau. On vivia la mestra? La mestra vivia a una casa que hi havia al costat de l'escola, formava part del mateix edifici, era un poquet més baixeta que l'escola. Hi havia un perxet que dividia l'escola de la casa.
Ai, me recorde que de matí quan arribàvem el primer que fèiem era treure la bandera d'Espanya i posar-la fora a la porta. Sí, la posàvem quan estàvem a l'escola, després de nit, d'esperar quan se n'anàvem cap a casa, l'entràvem dins. Hi havia algun xiquet o xiqueta amb discapacitat? No. A quina edat apreníeu a escriure? Ai, pues quan es començàvem, en els 6 anys, entonces es començàvem als 6 anys, antes no. Pues es començàvem en la cartilla a llegir la A, la U i tot, les vocals i a escriure-les i poqueda a poqueda depreníem. Parlàveu castellà o valencià? Pues nosaltres parlàvem el valencià, però allí escrivíem en castellà i tot estudiàvem en castellà. Què feu quan tornàveu a casa? Quan tornàvem a casa, mira, o mos enviaven a Perauia, a la font, o mos enviaven a guardar les ovelles, que era la feina més fàcil que hi havia, i per la nit pues, estàvem a la vora al foc i estudiàvem el que mos havíem anat de ver la mestra. Qui era el teu o teva millor amic o amiga? Jo tenia, totes les companyeres eren amigues, però la que se sentava en mi era Antònia Prades i sempre ens han portat molt bé, però ja no està ella. Seguisses tenint relació amb companyes? Sí, les que viuen així al poble, sí. Altres se n'han anat, ha emigrat gent a la ciutat i... Recordes cançons, refranys o dites? No. Vale. Pots contar alguna anècdota? Després de la cartilla mos van donar un llibre que se deia Lectures i dibujos. Era un llibre xicotet, senzillet, però ja tenia les tapes fortes, ja era més bonico. I hi havia un xicuelo de 12 o 13 anys que tenia més picardies que nosaltres i mos va dir: «Vosaltres vos agradaria veure bruixes?» I claro que sí, que volíem veure bruixes. I mos va dir: «Pues peleu la tapa al llibre». I nosaltres vam començar a pelar la tapa al llibre. I anàvem i li diem: «És que encara no se'n veu». Em diu: «Peleu, que no tardareu a veure'n». I d'allí, a un ratet, quan la mestra es va fijar que havíem pelat la tapa al llibre, va vindre i mos va pegar uns calbots i mos va renyir. Lo que jo mai li he dit, i ella no mai ho ha sabut, és que el van pelar per això. Però com us pareixia també pecat dir-li que volíem veure bruixes, pues això ja se va acabar. Volia dir que me queda molt bon record, la millor etapa de la meva vida ha sigut la de l'escola i que me queda en molt... A doña Braulita li tindré sempre molt de carinyo i encara que fora severa, en estos moments li ho agraïsc. Ja sé que és tard possiblement, però m'agradaria que tots els xiquets es quedaren per al dia de demà el mateix record que tinc jo d'ella i recordar-la amb el mateix carinyo. Amb aquesta entrevista hem pogut conèixer aspectes molt interessants de la vida escolar de Rosalía Ibáñez